que és l'últim divendres, que és un espectacle molt interessant de teatre de... Campo a través serà possible. Aquí està a veure, González! Sí, on l'any passat ja ens hi trobarem, no? Tot el poble hem hagut de recórrer per trobar. Passi. Carcamau! De la barba. Sí. Home, ens vas prometre un momento Què nos vas dir? Què us vaig dir? que la roda de premsa seria al mateix lloc que l'any passat. No, vas dir el mateix edifici, amb les mateixes pedres i les mateixes categories allà a l'arbre, que et feia molta il·lusió que hi fossin. I tu no arribes, perquè no tens rebràs. I aquí no puc ballar jo, Aquí no puc ballar jo. No, si tu n'has de ballar, nen. No has de ballar. No, la dansa no agrada a ningú. No n'heu posat ni ells, que foten tot el que no li agrada a ningú. Imagina't com has de posar dansa. Puc saludar a la Josefina, Josefina! No foti el nom, sisplau, home. Això és tot bé, Hem d'aprofitar el moment, Què voleu? Home, volem el nostre moment, volem dir seriosament que enguany, una vegada més, se'ns ha obviat a la programació i no hi ha res de Shakespeare. No hi ha res de Shakespeare. I per això els Matafaluga hem preparat Shakespeare. Sí, senyor, perquè fa 400 anys que va morir aquest home. 400 anys Un i bon Shakespeare, sí. hem preparat un repertori. Sí, t'escudo ja encara. No, mama, avui no t'escuis, avui, mama, Per favor, tu te mano, No, ojo, perquè mos distrem, Ni és igual que ja vist a la tele i és igual tot, I tu no em mires així, perquè te la foto. No, quan és cosa de família no t'hi posis. No t'hi posis perquè ja m'ha trobat el nen, perquè és una vegada. Ja, el que no sabem és per què el vas deixar anar. La Mel. Què vols dir per la Mel? Quina Mel? Per la Mel, alemany. Què li passa al meu? Que et va subornar? Et va subornar? L'oliante? Ojo amb els cables i amb els micros que et veig a venir. On és la Mel, nen? La Mel. On fotis la Mel? Allò és meu. Així et va subornar amb la Mel? Amb aquesta merda que pots ser el fotut, la meu. Home, petits, el poc petit ja la confitura et diuen... Bueno, va. No ho són, però no sé. Padrina, sisplau, no ens faci quedar malament. Fiquem-ho aquí perquè és tot que nos aportarem d'aquest puesto. Pues fot-me un quita lo que me capi. És igual, vinga. Nen, posa les butxaques, nen. No, padrina, ja està, ja en tindrem suficient. El nen ja fa prou, el nen porta l'or. No us n'han donat, Bueno, pues ja està. no us n'han Ja donat. esteu? Sí. No, home. Ja puc continuar explicant? Explicant el què, Que són 4 coses que has posat. No, Això és el que fareu. Això no vol Sí. fer. això no. Cançons i Què vol cançons fer? Què vol fer? meres. Voleu fer posar el Reina, fes el trosset. Ara? El que hem hagut de treure perquè no era ben bé Shakespeare. Oh, jo estic esperant les públiques que tinc 4 gats. Però ja els farem tocar. Ja, bueno, collons, 4 gatos, què penses que és això? És espais petits, És teatre en espais petits? Què vols, multitudes o què? Multitudes o? Que anem a dalt o? A dalt, mira quina escala més bona. Aquesta escala s'ha de multiplicar, A veure, sé que fa temps. Sí, més temps. Me despullo mentre jo... No t'escuris, mare. Has de fer temps, no fer por, És home. que quan era jove treballava al molino. Aquí. Farem tipus... Us ficaven aquí unes estrelletes. Però sí. Bueno, mama, ja el pots apartar. Ja està, ja ho té això. Vinga, sou aquí, els amics que jo estimo. Sou aquí, ara els tinc tan a prop. Que em deu una sensació i em pren un tremolor que va des del cabell fins al taló. Ara ve l'estrellilla. Ja us he reconegut, amics que m'heu vingut a veure, ja us he reconegut, ja veig que l'amistat puc creure. A per mi és amic igual, un barber
amics, si l'havies de fer abans de seure, un cop Ja seus me ja la no... No, hi hem d'anar cap... Ai, cap a final. Molt bé. Un artista com la Mare. Ja està. No podem fer res Podeu més, seure no podem allà. estar Ja va, ja va, ja va. ja està. Podeu seure allà. A on? Allà. Allà, mama. Davant teu? Al trono. No sé qui dels dos deixaré això ple de plumes, no sé si el nen o la nen. Encara. Pare, sisplau. Quants pots has agafat, mama? No sé, ara ho comptaré. Aquí, Ja està, nen? ja estem, ja. Sí, ja estem, Ja ja. està? Ja, Això te'n demanaria? comparteixi la meva mamanya amb aquests senyors. Home, comparteixi, sisplau, home. Qui mos donen ells a canvi? Què m'estàs filmant a mi? Sí. No em filmos, que aquest no és el meu costat bo. Doncs vinga, va. Tu ja us l'han donat o no? No us l'han donat. Són tacaños, Va, tira, mama, dona. Oi, mira. Va, dona. No poden que no tenen mans, ja us Que ho sí que guardo tenen. jo. Ja me la demanareu, Mama! Per favor. Dóna'ls la meva. Dóna'ls la meva. Com que no veus que no tinc més mans? Pues ajudem, ajudem. Brillo. Ben tu. Ara tu ets de la casa, que aquí te tinc fixat. Aquest l'havíem de secretar també. Vinga, gràcies. De res. Si voleu saber alguna cosa més extra o... Ja me direu si està bona. No, si voleu dir que falta Shakespeare, ho podeu dir que val. Per favor. Ah, de cap mena de problema, si trobeu a faltar la família m'ha de faltar fent Shakespeare, ho podeu dir. Tu a mi no es diu les coses. Ja està. Ha pogut ben petit això, la podia I allò que deies de la memòria, nen, allò que deies de la memòria, la gent s'ha de recordar de les paraules, Això, De quines de les paraules? promeses, dels compromisos. Sí, l'any que ve us programarem, Sí. Mira, aquí estem, al banquillo un altre cop. Al esperant. banquillo. Cariño, es que desde luego... Des de luego, no sé què més hem de fer per demostrar. Desde luego. Ha quedat L'any sobrat. passat quasi em trenco la crisma fent l'Ina Morgan. Al final sí que Ahir la parada. vas demostrar clarament que teníem un lloc a I vam ser portada als diaris, Sí, ja ho sé, ja. Ah, ja ho sé, A la cuca d'estiu, a Pues la mira. cuca d'estiu, sí. Cap través que m'ha hagut d'arribar per aquesta casa que està tot ple de bitxos, això, Va quedar darrere. Han recuperat l'entrada, heu recuperat que el darrere està fatal, Ja, sí, però no Recuperat. pots. Així també recupero jo a casa meva, només un tros. Sí, hòstia, tu, quina Però cosa. això que aquí al teu darrere. Quin bitxo? Però això què? És una persona, mama. No, senyor, que et vol darrere, Ah, És que han d'estar totes les institucions representades. Moltes gràcies.